La Serra de Tramuntana s'ha convertit aquest cap de setmana en un circuit de motos. Grans màquines dels anys 70 i 80, com aquestes Bultacos i Ducatis, han sorprès a més d'un que era d'excursió per Tramuntana. Segur que molts de vosaltres ja anàveu amb motocicleta als anys 70 i 80, i això és el que han fet els membres del Clàssic Motor Club aquest cap de setmana. Han participat en una trobada de motocicletes que va recórrer tota la Serra de Tramuntana. La Mirada també ha pres part en aquest trajecte tan particular. Casc, guants i una bona lliqueta de cuira són els elements imprescindibles per pujar a les motocicletes dels anys 70 i 80, que aquest cap de setmana es reuniren a Palma per recórrer la Serra de Tramuntana. I bueno, som els que m'he atrevit un poquet a fer aquest club de clàssiques. En definitiva, perquè no hi havia ningú que se volgui preocupar, no n'hi havia d'altre, i bueno, m'ha tocat a mi, que ho havia de fer. Bueno, això és una Honda 750 Furg K2, de les primeres que van sortir en 4 cilindres, com us he dit, de l'any 1972. La Montesa 250 Sport, aquesta vermella que hi ha aquí, i avui sortim de festa, l'hem restaurat ara avui, l'estrenem avui, en Sonet, que li agraden molt les motos també. Una Suzuki 6,5 de l'any 82. La moto es más grande que yo. Pues és una Harley Electra, com pot veure, i que des que la vaig comprar estic encantat, fa d'haver 7 anys ja, i està nova. Jo me vaig comprar unes angles de 8 anys de la policia municipal, que els llevava ja. Bueno, tinc aquesta, com un pensa que ha triomfat a la vida, pues, un triomf. Des dels 15 o 16 anys ja començava motos petites, saps? I després ja festejant en salvat una altra moto. De fet, sempre n'hem tingut de moto. Des dels 15 anys fins als 66 sempre hem tingut moto, sempre hem anat amb moto. Pues te puc dir que des dels 14 anys, perquè vaig començar amb una Derby, la varen trucar 3 vegades fins que va petar, i no van comprar una altra, tot d'una. I així successivament. Ara he emprat la direcció de net, i a ell li agrada molt també, i mira, i ven jo sempre. Pues lo puedo venir, venga, ven, y un mandut. Pues el año pasado le dije a mi abuelo si podía ir y me gustaban las motos antiguas y fui. I fa d'haver 40 anys que vaig en moto, vaig començar amb moto de trial, llavors me vaig comprar una moto un poc més grossa, que és una Harley, que me fa molta il·lusió, i avui faré 60.000 quilòmetres. Ho hem de veure. Però veig que no hi ha moltes dones que s'animin a venir, però bueno, supos que me cuidaran bé. Procuraré portar-me bé jo també. Uns vehicles que als seus seients porten històries de joventut. Hombre, mos dona alegria i mos dona joventut. Aquí está el tema, ¿m'entens? Bueno, sí, te encuentras con 18 años, mucho más joven, con las historietas, porque ya vamos teniendo años, y después ya vienen todos los recuerdos y las cosas, porque a fin de cuentas la gente vivimos muchas veces de los recuerdos. La veritat és que en el meu cas, la moto, m'ha donat moltes coses. Vaig conèixer la meva dona, passejava per casa seva que sentia la moto i un dia va sortir de casa seva, per lo que sí, m'ho van trobar i aquí, doncs mira, la veritat, la moto encara la tinc, és la principal. Hombre, nosaltres havíem de tenir qualque cosa, si no teníem molt difícil, havíem de tenir una bona moto. El que està clar és que ser motorista és tota una filosofia. Siguem dolentots i això que ens veiem així, doncs som gent que tenim un poc de cora, no? Viure i disfrutar de la moto, perquè en moto disfruten molt més que amb el cotxe. El cotxe no té aquest esperit de llibertat i de benestar que tenim quan anem en la moto. Sí, cadascú, o sigui, per nostre nom no mos coneixen ningú. Tots tenim el nostre nom. Jo som en Cindio, que me coneixen fa molt temps per tot, i per la península també, i bueno, hi ha el Gato, o sigui, hi ha molt de noms que si no mos coneixerien. Així que des de l'estadi Son Moix partiren per recórrer, entre d'altres llocs, Estellencs, Solla o l'embassament del Gorg Blau. Muy bien, perfecto. Una pasada por Estellencs, Sóller y hasta aquí. De vez en cuando paradita a tomar algo porque se hace que es duro. Finalment arribaren al Santuari de Lluc i els excursionistes allà presents quedaren sorpresos de la bellesa d'aquests vehicles. Nosaltres ens hem segut aquí tot tranquils a dinar
i han començat a venir motos, i dic, això és guapo, de tot. Veig que són motos clàssiques i bé, són guapes. Veig que la gent que ha vengut hi té bastanta afició. I després d'una clàssica volta per la serra en motocicleta, ara toca menjar paella. Això sí, l'esperit motorista no l'abandonam, fins i tot menjant. Per ara mela, hem disfrutat de fer voltes i ara mirar taula, el més important. Pues molt bé, l'he disfrutada molt perquè ha estat una volta molt maca, amb un dia esplèndid. Vaya dia de sol guapo. Ha estat una volta molt guapa, hem anat a poc a poquet i tot ha anat molt bé. Sí, vamos a comer ya. Fotos. De focos. 20%.